Bé, moltes gràcies per venir. Estem molt contents de ser aquí perquè és per poder donar aquest sus a la realitat que tenim d'una de les propostes de pressupostos participatius. Ja sabeu que des de participació estem encantats de poder veure complit aquelles propostes tant de ciutat com de districte que s'han fet en el llarg d'aquests 3 anys i que continuem treballant perquè se puguin completar quasi el 100% si podem. Jo diré molt poc perquè crec que qui ha de donar la paraula i qui ha d'explicar un poc per què som aquí i quina és la proposta inicial és l'Associació de Veïns, que jo crec que aquí és, són els impulsors i els que han treballat perquè això se faci realitat i per tant donarem veu a l'associació a través de del seu portaveu, en Jordi. Moltes gràcies. Bueno, jo som un directiu de l'Associació de Veïnats de Rafal Vell. He de dir que he vist un poquet tota la història d'aquesta plaça, per tant, la vos contaré un poquet, resumint, i així s'entendrà pues, perquè hi ha hagut aquest acte avui. Aquesta plaça se va urbanitzar, per dir-ho de qualque manera, perquè sempre ha estat la plaça de la barriada. Se va urbanitzar en temps del senyor Fajeda com a batle de ciutat. El senyor Fajeda en aquest moment ens va prometre que amb el temps se faria aquí una miqueta de monument per recordar en Josep Maria Llompart, que no hi havia res. Això ho va fer a davant la seva filla i la seva esposa que van venir a la inauguració d'aquesta plaça. Han passat els anys i no s'ha fet res. Hi ha hagut diversos consistoris i molts deien pues, que de moment no hi havia dos bes, un altre pues, que s'hostaliria, bé, i han anat passat els temps. Ha arribat aquest i gràcies a Déu pues, a poc a poc s'ha aconseguit que hi és un petit detall, en aquest cas un monòlit i una estel en terra, unes rajoles que tenen una miqueta de poema seu. I avui, gràcies a aquest consistori, en el balde, el senyor Toni Noguera, podem inaugurar aquesta plaça. Jo volia donar les gràcies a tot l'equip municipal, a l'arquitecte, que ha estat molt atent en nosaltres, també, i res més, això és tot el que tinc que dir. Bueno, no me voy a alargar porque ya se ha dicho, además, lo único que quería dar las gracias, bueno, a la iniciativa vecinal y también a los presupuestos participativos que han logrado hacer este tipo de actuaciones, y en especial a Tony Svert, el arquitecto municipal que ha estado implicado en esto y que ha logrado encontrar la manera de que este espacio quedara como ha quedado. No sé si también le quería dar un poco la palabra que explicara los detalles y un poco la interpretación y por qué de esta actuación. Y gracias. Yo voldria dir que la millor manera d'honorar un poeta, sempre he pensat, que era recordar la seva obra, recordar els seus poemes, i per tant, quan se va plantejar la ubicació d'aquest espai, jo vaig pensar des del començament com un lloc de recordança de la seva obra. El mèrit de triar el lloc el té l'Associació de Veïnats, que des del començament estava convençuda de que això era l'espai. Jo no ho tenia molt clar, perquè havíem mirat diferents llocs de la plaça, però ells ho tenien molt clar. I amb el temps he vist que efectivament era això el lloc. Era aquest el lloc, és un lloc amb una mica de recer. Precisament per aconseguir una mica més de recer, vaig pensar que era interessant posar unes fites
uns elements de límit respecte en el carrer i conformar l'espai que jo veig més com un espai buit de recordança que com un espai ple. I en la idea de que la millor manera de recordar, d'honorar el poeta és en la seva obra, llavors jo vaig pensar que més que una estàtua del poeta, més que una representació física del poeta, que de fet en teníem una però que teníem problemes de drets d'autor i per tant ja no vàrem poder posar, era marcar que els seus poemes marcassin l'espai. I llavors a l'hora de triar el poema me va encantar un poema que és el seu autorretrat poètic, precisament. I el que teniu en terra és el darrer tercet d'un sonat seu, que és el seu autorretrat poètic, que ara el vos llegiré. Ciutadà soc de dúctil territori, habitant de llampat vilatges mus. Viuen en mi morts sense nom, desor i d'obacs penons, fantasmes de pertús. Irat i orat, sermonador i l'ús, escric de foc el nom en pega i vori, tauler d'escacs on prenen possessori neguits, afanys, en clamoreig ferrús. Soc verm damnat, humiliat, darreronada ardent en mar de llim i fang, crit en la nit, desesperada espera. I em faig envant, enllà del negre i blanc, ànimes dins enarborant bandera, damunt el groc, ditades d'aspre sang. Això és el poema, aquest darrer tercet és el poema que veus aquí en terra i de qualque manera ha estat el que ha inspirat tota la formació d'aquesta física i geomètrica d'aquesta de l'actuació, no? També una altra cosa vos volia dir és que aquesta plaça és una plaça de molt d'interès des del meu punt de vista, interès arquitectònic, que ha de mestir una mica més de manteniment, però que precisament gran part del seu interès rau en so paviment. Està ordenada pel paviment. No sé si ara és mal de veure perquè està plena de fulles, però els paviments marquen diferents direccions i precisament he volgut aprofitar aquest fil, diguem, conductor del disseny de la plaça per no fer una actuació contrària en aquesta idea. I de qualque manera la idea és que les peces nesquin del paviment. En primer lloc, donar les gràcies a tots els que han contribuït que avui estiguem aquí celebrant aquest dia, no? En primer lloc, en els veïnats i veïnades que han fet possible que avui estiguem aquí, i jo considero això molt important perquè en el final també els veïnats poden decidir la política i els veïnats també poden decidir com han de ser les seves places, no? Evidentment, la regidoria de participació ciutadana, per primera vegada en la història de la democràcia en aquesta ciutat hi ha pressupostos participatius. Això vol dir que els veïnats poden decidir qüestions que afecten a la nostra ciutat i això és evident que ho ha fet possible l'àrea de participació ciutadana. Després, evidentment, l'àrea d'infraestructures, que físicament és el que han fet aquest monument, l'àrea de cultura, evidentment també per celebrar Sant Joan Part, a la seva comissària, que la tenim aquí present, a Pilar Nau, que ha fet una excel·lent feina, de forma quasi altruista, diria jo, i el coordinador de districte que se preocupa i s'ocupa dels temes del barri. Avui estem aquí per celebrar això, no? Que uns veïnats i unes veïnades a la plaça que du el seu nom han decidit fer un homenatge a un dels escriptors més importants de la nostra història viva, no? Josep Maria Llompart. Jo crec que juntam ciutadania, juntam cultura i evidentment juntam un parc que du el seu nom. Un trinomi jo crec que evidentment feliç, alegre
I sincerament, nosaltres com som una ciutat que vol tenir memòria i som una ciutat que tenim memòria, avui dedicam una vegada més un espai de la nostra ciutat a un dels nostres millors escriptors gràcies als nostres veïnats. Moltes gràcies.